Quina d'aquestes artistes no és catalana? L'Aitana, la Bibitrix o la Lola Índigo? Lola, Índigo. La Bibitrix? No. L'Aitana. No, l'Aitana No era de Madrid, aquesta. Crec que és la Lola Índigo. La Lola Índigo. Molt bé. Sí. Bad Bunny farà 10 concerts a Madrid. Quants en farà a Barcelona? 2, 6 o 12? 6. 2. 2, 6 o 12. Un parell. Bad Bunny només farà 2 concerts a Barcelona. Que mal. Quin és el nom real de la Badial? Carla, Alba o Paula? Alba. Alba. És Alba. Alba. Molt bé, aquesta era fàcil. Segueix la cançó. Que alguien saque a bailar a la morocha. No sé. Que se muere de gana. Que se muere de gana. Que se muere de ganas. Molt bé. Que se muere de gana. Vale, molt bé. Només falta la última. Vale, va. De qui és aquesta frase? Aprendiendo a morir, se aprende a vivir mejor. Bad Bunny, Plató o Donald Trump? No sé, por conya Donald Trump. És que Donald Trump em sembla com molt girl. Jo crec que és de Plató. Bad Bunny, no? Estem a Flash FM. Bad Bunny. És de Plató? M'ho dius o m'ho preguntes? Ho afirmo. Vinga, va, Plató. Plató, molt bé, correcte. Bé. Ai, moltes gràcies.